el Trofeu Sant Valentí de la Font d'en Carròs complís 20 anys. Avui correm en parella. Escriba es el presidente del club La Carena, el club organizador de esta carrera de San Valentín. 20 años ya, Alberto. 20 anys ja, sí, la veritat que pareix l'altre dia. De fet, jo ni així en aquest moment a córrer, no sabia el que era el córrer, i ara ja, 20 anys després, va començar com una cursa normal i corrent, i al caure en aquestes dates, pues, al final vam aprofitar el moment de fer la festa de Sant Valentí i a partir d'ahir ja fer la cursa esta i sobretot enfocar-la al tema de les parelles, que és el principal enganxa d'esta cursa i la distinta a la resta. Aquesta singularitat precisament és la que la fa atractiva i s'ha convertit ja en un referent quan arriba Sant Valentí, ve el cap de setmana d'abans o el cap de setmana després, però sempre celebra. Sempre celebra, sí, sempre aprofitem aquest cap de setmana. De fet, ja la data per l'any que ve ja la tenim, ja es pot publicar, 15 de febrer, que caurà dissabte també, i l'altre serà 14 de febrer. O sigui, ja tenim el tema controlat i així n'aprofitem. Enguany són carnestoltes, igual haver vingut més gent encara, però sabem que és una festa que la gent ve, té la singularitat esta, el tratem molt bé a les parelles, el detall, el Jaume que mos fa, i ara la croqueta a les parelles, tot el recibiment que es fa, i la veritat que la gent és molt d'agrair tot el que ve, estan tots molt, molt contents. Perquè així hem de deixar clar que s'ha de demostrar l'amor, no només corrent, sinó també en l'entrada a meta. En l'entrada a meta, i alguna anècdota s'ha passat d'alguna petició demà. Hi ha hagut algun any, també. Estarem atents. Sí, sí, molt bé. Juanjo Benavente és el regidor d'esports de la Font d'en Carròs i avui un treballador més en l'organització d'esta carrera. Juanjo, ja tot preparat i molt bona resposta, no? Molt bona resposta per part de tot el poble, per totes les associacions que tenim així al poble, i molt de voluntariat, i molt agraït a l'associació de la Carena, perquè sempre, any rere any, fa que aquesta carrera siga única i especial en la Safor. És una festa i es nota en els ànims de la gent que venen a passar-se-ho bé, sobretot. Sí, així al final tenim una carrera que és única en quant a modalitat. Tenint la part de les parelles, tenint la part individual, i és una carrera sobretot que la gent ve a disfrutar després d'haver passat el circuit de la Safor. Entre el circuit de la Safor i el circuit de la Marina tenim esta, que és la de disfrutar. La Font d'en Carròs té moltes coses de les que pot sentir-se orgullosa. També es podeu sentir orgullosos de tindre esta carrera de Sant Valentí. Estem molt orgullosos de tindre esta carrera. Pensem que és una cosa única a la Comunitat Valenciana. Pensem que tenim una gran agrupació de careners que any rere any el que fan és treballar per a que aquesta carrera sempre isca i siga un èxit tant a nivell infantil com també d'adults. Carrera Sant Valentí especifica clarament que en la categoria en parella s'ha de correr junts. No diu el reglament que cal vindre també tematitzats, però hi ha algunes parelles que sí que ho fan. Per exemple, si tenim a Fanny i a Tano, que són de Dénia. Hola, Fanny. Hola, què tal? Escolta, este atrecho. El meu home.
que és molt artista i disfressant-se, i bueno, ja portem anys combinant-ho. El que passa és que feia des del 2020 que jo no havia corregut per una trencadura de menís. Però bueno, ahí estem, ahí anem. Ei, pues, com era el 20 aniversari, vam pensar de fer-li algo dedicat al poble, el 20 aniversari, i m'ho han preparat el disfraç per a donar-li un poc de glamour a la prova. Ja divertim-nos a tope. Pues agrada esta carrera, no? Moltíssim. La vam descobrir fa anys, ja no vam fallar, només els dos anys d'ella, que vaig córrer jo en individual. Però sempre venim, sempre, l'amabilitat del poble, la festa que n'hi ha, l'ambient, molt bonica. Lo curiós de tot és que és un poble super que participa en tot, i entonces te ho apega, o sea, disfrutes a tope. I després l'entorn ja és meravellós. Ja està tot preparat per a que comence la carrera. Me'n vaig a per la meva parella.
Pablo Puig, alcalde de La Font, que hoy está de alcalde o de colaborador. Les dos coses, alcalde col·laborador, eh? Tenim aixina. Bueno, un èxit, no? Molt bé, molt bé. La veritat que ha aguantat el temps, encara que el vent està aixina, però bueno, de participació màxima, i jo crec que la gent contenta de sempre el circuit, no? La decoració, pues, l'organització que tenim al poble, no ens podem queixar. S'ha convertit ja esta en una clàssica i ve gent de moltes comarques per a participar. Sí, jo crec que tenim el punt per ser-la diferent, no? Sobretot així a la comarca, i és un canvi entre el circuit de la comarca de la Safor i començant després el circuit de la Marina, així que estem entremig i jo crec que arrepleguem a les comarques, no només de la Safor, sinó a les comarques limítrofes a que participen així a la cursa de Sant Valentí. Molt bé, molt bé. Molt dureta, però bé. Molt dureta, però molt, molt xula. Molt bé, molt bé. Hem disfrutat molt. Jo era la primera volta que la fèiem i la veritat que està molt xula, per repetir. Sí, mucha ambientació i animació i decorado les calles. La verdad que ha estado muy bien. No, una sorpresa. Bé, estem fent el circuit, s'ha acabat el circuit, bueno, que té un poquet de ganes de més i hem vist que fent aquesta carrereta i que era prou divertida i que estem per ella i que és per nosaltres. Sí. Molt bé. Bé, un poquet dureta, ell el porta millor, però bé. Bé, bé, ha anat apretant més, No, bé, al revés d'ell. Sí, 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 no, la veritat que va ser la primera carrera en parella, bé, no? Bé, sí, està molt bé, sí? Molt bé, sí. Ja veu corregut, sí? Sí. És la nostra quarta. És el quatre any que venim aquí. No. No, és la primera volta. La primera. I molt bé. Sí, sí, de l'any passat. Jo la segona vegada que la faig. Repetirem segur. Sí, l'any que ve més. Està molt bé, la repetirem altra vegada. Sí. Va ser molt bé, sí. Sí, sí. Farà patir la pròxima vegada. No? Un poquet. Bé. Sí, sí, anem millorant. Anem de cada any anem fent menys segons. Està molt bé, està molt bé. Sí. Jo he millorat, sí. Però es dura igual. Sí, sí, per supost que sí. L'any que ve tornem, segur. Segur. Sí. Sí, sí. Tant d'individual com en parella, sí. Sí, és molt... Molt bonica. La recomanaria, vamos, per sempre, per tot el món que ho farà com a costum, com a costum. Sí. Saps? Molt bé. El pasteló, ve, mira, me parece que es el minchar al nano. ¿Cuántos pastelos de estos teniu? Uf, pues lo menos n'haurem comprat, jo crec que més de 300, 400, segurament. Sí, sí. És lo típic de la cursa esta, no? El finalitzar i que el donen el pasteló, correr en parella, no? Que menos que el pasteló en la formeta de cor. Sí, és molt típic. Carrera acabada, carrera contada, 20 anys després, la cursa Sant Valentí de la Font ens continua enamorant.